I això significa que ara el que cal és treballar per a que València i Madrid, la Generalitat Valenciana i el govern estatal, firmen un conveni i en aquest conveni clarifiquen en compromisos pressupostaris per als distints anys com, quan i de quina manera es té que fer el projecte. Però si no tenen diners, difícilment es farà res. Clar, estem en el de sempre. Ara venen les eleccions i, bueno, el guió de que si el tren, cap així, el tren cap allà, perquè han això massa. I també ens faltava que tinguera el director de transport, el director territorial de transport, i saber que, bueno, que el 2021 pues, igual és una realitat. A més, diu que és el mateix projecte que l'any 2000, quan això no és cert. El projecte de l'any 2000 era un projecte i ara, per el que he vist jo de la reserva de sol que s'ha traçat, no té res a veure, més sí, des de l'autopista per entrar cap a Dénia no té res a veure en allò que es va parlar en el moment. Per tant, el missatge és que pensem que és una irresponsabilitat per part d'Anna i de Ximo posar-se ara a debatir si té que ser l'estació sí o té que ser l'estació allà, que el que fa falta és que treballin conjuntament per a que sigui una realitat.